Avui l'Església celebra el Dia de Germanor. Una de les tasques més importants i visibles de la pastoral de l'Església és l'acompanyament a les persones més necessitades de la nostra societat. Des de Càritas de la ciutat de Girona es coordina les diferents parròquies que estan vinculades i col·laboren amb Càritas. Avui, per parlar d'aquesta qüestió, tenim aquí el senyor Pere Pujolàs. Benvingut. Gràcies. Que és membre de la Càritas Interparroquial de Girona. Pere, des de quan funciona la Càritas Interparroquial? Mira, l'any exacte no el sé ben bé, però una mica més tard de la Càritas Diocesana, i ara se celebra els 50 anys de Càritas Diocesana, per tant, deu fer 47-48 anys que funciona la Càritas Interparroquial de Girona. Val, Déu-n'hi-do. Sí, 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 Déu-n'hi-do. Ha passat molta gent i molts serveis. I quins són els serveis principals? Bueno, una mica el que preté la Càritas a través dels seus serveis és aconseguir fonamentalment dues coses. Primer, reduir els desequilibris socials. Es tracta, avui dia, cada vegada més hi ha més desequilibri social. Cada vegada hi ha més gent que té molt o menys gent que té molt i més gent que té menys, diguem-ne, no? Les diferències i els desequilibris van en augment. La intenció de Càritas, juntament amb moltes altres entitats de tipus també social, és fonamentalment reduir aquests desequilibris socials. Però, a la vegada, es tracta també de promoure oportunitats per mitjà dels diferents serveis. Per tant, tradicionalment Càritas se l'ha conegut més per als serveis de tipus més assistencial, com la distribució d'aliments, com del rober, etc. Però, a part d'aquests serveis més immediats, n'hi ha molts altres que el que pretenen és precisament això, promoure oportunitats de manera que les persones puguin elles mateixes, diguéssim, sortir del pou on sovint han caigut. Uh-huh. No sé, els serveis, el primer de tots és el d'acollida, és el servei clau, diguéssim, és la porta d'entrada a Càritas, és el primer contacte que té la persona que acut a Càritas amb un professional que l'atén, que l'escolta, que l'acull, que intenta posar-se en el seu lloc, que li dedica temps i que, mica en mica, va esbrinant quin és el seu problema, quina és la seva necessitat immediata i a través de quins serveis l'ha d'anar canalitzant. Per tant, l'acollida és el primer contacte que té Càritas amb la persona que acut a Càritas i, a partir d'aquí, el deriva en els diferents serveis. No? Aleshores, els serveis nosaltres els agrupem en tres grans apartats, millor dit, en quatre grans apartats o més. Per davant hi ha la gent gran, que llavors ja parlaré de quins serveis hi ha concretament aquí amb la gent gran. Després hi ha uns altres serveis de tipus educatiu, els programes laborals, l'habitatge i l'economia. De l'assistència ja n'he parlat, en tot cas al final m'hi referiré una mica més, no? No sé si et sembla, comencem per la gent gran. Tenim aquí, aquesta àrea, diguem-ne, tres grans serveis, ser gran en dignitat. Es tracta d'acompanyar persones grans, soles, sovint, de vegades també acompanyades d'alguna malaltia. Són voluntaris, adults, que sempre van a visitar regularment i atendre'ls en les persones grans que s'ha detectat des de les Càritas parroquials que ho necessiten. Hi ha un altre que hi intervenen voluntaris joves, que és apadrinar un avi. Segurament és un dels serveis més coneguts. S'adreça a joves de l'ESO i de batxillerat, de les diferents centres educatius d'aquí a la ciutat de Girona i d'altres, d'altres poblacions, però nosaltres ara em refereixo a la interparroquial de Girona, diguem-ne, que durant el curs escolar es formen primer i després regularment visiten, també apadrinen a un avi o una àvia, no? Van de dos en dos per no sentir-se més sols, diguem-ne, i durant tot un curs, diguéssim, els acompanyen. És un servei que realment ho agraeixen tots, ho agraeixen molt els joves, perquè descobreixen tot un món que, inclús hi ha testimonis d'alguns dels voluntaris joves que fan, és que jo no tenia àvia i volia saber com és un avi, no? L'experiència de tenir, perquè es creen vincles efectius, diguéssim, importants amb les persones apadrinades, diguem-ne, no? Amb la gent gran apadrinada, no? I un tercer servei que tenim és, l'hem titulat Fem dissabte avi, que
Bueno, això és ajudar a la neteja i al manteniment de la casa, de la llar, famílies que per si mateixes no poden, perquè físicament no poden, tot i que potser tenen recursos, i si és així, doncs aleshores se'ls posa en contacte amb una cooperativa de neteja que les persones van a netejar aquesta casa, però si no tenen recursos, Càritas hi posa els recursos econòmics, diguem-ne, perquè puguin tenir la casa i l'habitatge, diguéssim, en condicions. No? Val, aquests són els tres grans serveis que tenim en relació a la gent gran. Després el tema educatiu. El tema educatiu pren diverses formes, però els programes de la Càritas diocesana que s'apliquen a la Càritas interparroquial són el Servei d'Intervenció Educativa, es coneix per la sigla CIE, funciona en diversos a la ciutat de Girona, acull la mainada que necessiten reforç escolar, reforç que per altra banda no troben a casa seva, perquè no hi ha ningú, perquè els que hi ha doncs, no estan en condicions de poder-los ajudar en els deures escolars, etc. I està també atès per algun professional, un tècnic, però aleshores també hi ha molts voluntaris, diguéssim, que col·laboren amb aquests serveis. Un altre que és un servei molt important, que està sorgint amb molta força, són els tallers d'acollida lingüística i cultural. Es coneixen amb les sigles TALC, tallers d'acollida lingüística i cultural. Estan adreçats a persones grans, immigrants, fonamentalment dones, també n'hi ha algun de vegades adreçat més a homes, per donar l'oportunitat a aquestes persones que no coneixen la llengua vehicular del país, o la llengua del català, en aquest cas és sobre el català, i per tant se'ls hi està fent, diguem-ne, una alfabetització inicial. No podem parlar encara d'alfabetització. Pensa que moltes d'aquestes persones no han anat mai a escola, no han estat mai escolaritzades. No? I algunes voluntàries que hi col·laboren, per exemple, amb el que tenim a la parròquia de Santa Eugènia, en diuen que com la cara d'emocionades que fan el fet de poder agafar un llapis i començar a escriure, perquè mai de la vida havien agafat un llapis, mai de la vida havien tingut l'oportunitat d'escriure, i com els encanta, diguem-ne, doncs, conèixer això. No? És un treball molt lent, però que es va fent. Es va fent, n'hi ha diversos a la ciutat de Girona. Per tant, el Càritas interparroquial. Perdona, Pere, ara amb el tema de la crisi, sí, no? Que malauradament, sí. Quins serveis o quines són les demandes, sí, que han incrementat més? Les que han incrementat més, i malauradament no els hi podem satisfer, és la necessitat d'un lloc de treball. És a dir, el que més venen a buscar a Càritas és que els hi facilitem un lloc de treball. Ja no només persones sense regularitzar, que n'hi ha, evidentment, sinó fins i tot persones de fora, estrangers, que han vingut al nostre país, que han emigrat cap aquí, que tenen el permís de residència, tenien treball fins ara, ara l'han perdut, i ens venen demanant, sisplau, un lloc de treball. Aquest és un gran problema, i Càritas s'està replantejant precisament com ho podem fer, perquè sí que teníem, fins ara que hi havia, bueno, fins ja fa uns quants anys, la crisi ja no és d'abans d'ahir, ja dura, diguem-ne, no? Però abans els serveis que teníem més en l'àmbit laboral eren més d'orientació laboral. Hi havia el Servei d'Orientació Sociolaboral, conegut per la sigla SOL. Hi ha també noves estratègies d'inserció, que està adreçat a joves, que difícilment per ells sols trobaran feina, etc. Però, és clar, això anava bé quan n'hi havia de feina, diguem-ne, no? Perquè els ajudàvem a trobar-ne, diguem-ne, no? I fèiem... El problema ara és que no hi ha feina i, per tant, costa molt de donar resposta a això. Tot i així, si està anant, si estan utilitzant els mateixos serveis de Càritas per mirar de formar persones que puguin... Per exemple, hi ha Ecosol, que té una cooperativa de muntatge de bicicletes. A través d'això hi ha joves, no?, que entren en el món laboral, que es formen... Clar, és la via, no? I ara ha començat, molt recentment, encara jo poder no el conec amb tota la seva profunditat, però s'aprofita el rober, que volia parlar al final, que és més, diguéssim, de la part més assistencial. S'ha ubicat ara en un nou espai, que està en el barri de Can Gibert del Pla. És un espai molt ample, molt obert, molt digne, és ben bé una botiga, diguem-ne, no? Si algú ho veu, no... Clar. Doncs bé, s'aprofita el rober també per promocionar noies, en aquest cas, penso que hi ha una o dues noies,
que, diguéssim, fan pràctiques en el rober, és a dir, que juntament amb les voluntàries aprenen, diguéssim, a ser dependentes, per veure si d'aquesta manera algunes d'aquestes noies pot arribar a trobar feina després en les empreses o en les botigues de la ciutat. Per tant, l'orientació que intentem donar a Càritas, però això, evidentment, costa molt i es depassa sovint les possibilitats, ja, no només de la Càritas parroquials o interparroquial com la nostra, sinó fins i tot per la Càritas diocesana, diria jo. Doncs, Pere, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. Sí, molt bé. I gràcies al senyor Pere Pujolàs. Hem pogut conèixer les moltes cares que té Càritas i us animem a col·laborar-hi. Gràcies.